Hem convidat a 4 persones, que són la Kuane Codina, l'Ivan Bravo, la Nirvana Jiménez i l'Olga Capdevila. L'única que no he vist és la Nirvana, suposo que deu estar per aquí, no? Nirvana, estàs? Pots dir hola? La Kuane sí que l'he vist i l'Olga també. Bueno, suposo que si no ja s'incorporarà perquè... Vale, sí. Hi soc, però no em deixa reactivar... No sé què, diu la Nirvana. A veure si l'Andreu et pot donar... No et deixa reactivar micro. Que estrany. Nirvana, tens el micro obert ara, en principi. A mi em surt com que tens el micro obert i el vídeo obert també. Però igual no té les preferències amb el micro del... Sí, crec que potser és un problema tècnic teu, Nirvana. Perquè aquí em surts com oberta. Surto i torno a entrar. Val, perfecte, Nirvana. A veure si així pots entrar sense problemes. Val, doncs ara també li donem la benvinguda i d'aquí una estona quan s'hi incorpori. Doncs com us deia, aquesta xerrada l'havíem pensat per posar sobre la taula temes relacionats amb la publicitat, que ara us descriuré una mica. Volia aprofitar per dir-vos també que lògicament ara són les circumstàncies especials, que espero en el màxim del possible que totes i totes estigueu bé i que pugueu disfrutar al màxim d'aquesta xerrada. El procediment serà el següent. Estan tots els micros silenciats excepte el del Xavi, que serà l'administrador, que ara el té silenciat però se'l pot obrir ell mateix, i el meu, que intentaré moderar aquesta taula, i el de les persones convidades, que són les que teniu en pantalla. És la primera vegada que ho fem, per tant, us demanem que, provarem, intentarem que surti bé i si no, el que sí que us diem és que podeu escriure al xat, que si teniu preguntes o voleu fer aportacions o suggeriments, que els podeu fer per aquest procediment. Hem preparat una sèrie de temes que són amb els que volem anar fent aquesta xerrada, no? Si us sembla, Xavi, pots posar, si us plau, els temes aquests? Val, moltes gràcies. Us he de confessar una cosa. El Xavi sap molt de tecnologia. I aleshores jo pensava, sempre em passa una cosa, sempre que estic amb el Xavi em fallen totes les coses tecnològiques que tinc al voltant, no? I avui pensava, ho faré amb un ordinador que no em falla mai, per no tenir els problemes aquests del PDF que li he de demanar al Xavi, però com està el Xavi i ho fa ell, m'acaba fallant. O sigui, Xavi, ho sento, és la llei de Murphy i havia de fallar. Bé, els temes que hem preparat, em sento amb eco. Em sentiu amb eco, els altres? Sí. Una mica, sí. Doncs no sé per què. Jo sento un soroll de fons, però no sé ben bé si és eco. Val, bueno, ara... A mi em sentiu bé, ara? Sí, et sentim bé. Sí, potser algú que té el micro obert no té posat els auriculars i per això se sent a la Gemma per duplicat. És possible? Pot ser. No, m'he allunyat una mica i igual estava massa a prop. Bé, us faig una petita descripció dels temes que parlarem i després passo la paraula a cada una de les persones convidades perquè us feu una petita autopresentació de res, d'un parell de segons. Els temes que hem pensat tractar és una mica introduir què és el que entenem per publicitat, després el tema de preus, tema de contractes i factures, internacionalització i agents, i també ens ha semblat que podia estar bé introduir tot el que era la publicitat en aquests moments del Covid-19. Si pensàvem que podia ser un moment en el qual la il·lustració pogués reeixir en aquests moments. Bé, si us sembla, el que farem després d'aquesta petita presentació, jo us aniré fent preguntes i vosaltres contesteu. I si algú vol dir alguna cosa, que ho digui pel xat. Doncs bé, mira, la que em surt primera és la Kuane. La Kuane és sòcia de la PIC
i amb ella moltes vegades hem parlat de temes de preus i de feines i no sé, quan et vols fer una petita presentació? Sí, em sentiu bé? He activat bé el micro? Xavi? Se sent bé. Ah, vale, perfecte. Ui, ara sí que em sento una mica... Ara. Doncs, sí, soc la Cone Codina. Ui, em sento a beco, total, Sí, perdona, Cuene. Aviam, sisplau, qui tingui el micro obert el pot apagar, perquè jo vaig apagar micros, però se m'obren alguns. Llavors seria interessant que, sisplau, només tingués obert el micro qui està xerrant i participa. Gràcies. Vinga, hi tornem. Doncs això, jo em dedico al disseny gràfic. De fet, és la meva formació, diguéssim, més acadèmica. I llavors vaig començar a fer coses d'il·lustració mica en mica, d'una manera així com molt autodidacta, fins que finalment he pogut com unir les dues àrees, fent coses de disseny gràfic sumades amb il·lustració, que crec que és una manera molt bonica de poder donar com resposta a moltes coses i tenir com més llenguatges a l'hora de poder donar solucions comunicatives i gràfiques a possibles projectes que et poden venir, no? I bueno, sí, soc sòcia de la PIC i sempre que hi ha coses doncs intento col·laborar una mica per intentar fer créixer aquesta xarxa d'il·lustradors i una mica entre tots doncs créixer el sistema i el gremi que a vegades és prou complicat. Molt bé, gràcies, Cuene. També tenim l'Olga Capdevila. Amb l'Olga també moltes vegades hem compartit temes de condicions de treball, de preus. L'Olga és de la Junta de la PIC i també està a la Comissió dels Premis Junceda i ella també fa moltes feines de publicitat. Olga, et fas una petita autopresentació? Hola, sí. Em sentiu bé tots i totes? Perfecte. Vale. Tenim aquest tema de l'eco que ens anirà perseguint. Mirarem a veure què tal. Sí, oi? Doncs sí, jo bàsicament em dedico a la il·lustració, també a la docència donant classe a l'Escola Massana i sobretot la meva activitat dins de l'àmbit de la il·lustració està vinculada, o inicialment estava vinculada a l'editorial, però és cert que per alguns atzars de la vida vaig ficar la poteta en aquest espai malèfic que és la publicitat. La veritat és que m'he anat enamorant a poc i ara no tinc problema en admetre que puc treballar obertament en publicitat i puc ser feliç. Això ho parlarem més endavant. I res, també encantada d'estar aquí amb totes vosaltres i esperem que sigui una bona tarda. Molt bé. Ivan, crec que et toca el torn. També un soci d'allà fa molt temps de la PIC, que hem vist moltes de les seves feines en murals i en moltes coses. Què ens expliques de tu? Doncs, què tal? Bona tarda a tothom. Bé, jo, com deia la Cuene, jo també soc de formació dissenyador gràfic i des que estava a mig estudis doncs vaig començar a enamorar-me de la il·lustració. Jo venia del món del còmic, volia dedicar-me professionalment al còmic des que era un marrec i pel camí em vaig trobar amb el disseny gràfic. I bé, he estat enllaçant tot tipus de projectes. Jo crec que per aquesta formació una mica pluridisciplinar que vaig tenir, ara m'atreveixo a dur a terme un audiovisual o un mural o un projecte de, diguéssim, en diferents suports. Quan m'he presentat a Premis Junceda, en concret, sempre penso on poso col·loco aquest projecte. No sé ben bé quina és la meva categoria. I bé, llavors, una mica tot això. Dins d'aquest perfil una mica pluridisciplinar, doncs he fet bastants projectes de publicitat, de comunicació institucional, packaging, audiovisuals, bé, una mica variat.
I Molt bé, res, doncs, cedo la palabra. Gràcies, Ivan. Nirvana, ja et veiem per aquí, eh? Et veiem i espero que... Ara sí, no? Sí, ara sí. Que bé. Hola. Doncs bé, la Hola, què tal? Nirvana també és sòcia de la PIC, està a les Terres Gironines, com la Cuaner. I bé, què ens expliques de tu, Nirvana? Doncs em sembla que estem tots tocant bastants àmbits per aquí i crec que és una cosa que està molt bé perquè a vegades ens pensem com que hem d'estar molt especialitzats en un únic àmbit i la veritat és que crec que hi ha molts més professionals dels que sembla que toquem moltes coses diferents. En el meu cas, tinc un perfil similar al de la Cuaner. Sempre he treballat bastant a cavall entre la il·lustració i el disseny gràfic, encara que la meva especialització era més d'il·lustració en un bon principi. Però per supervivència sempre he combinat les dues activitats i la veritat és que disfruto molt de que surtin projectes molt diferents perquè, bueno, com deia també l'Ivan, de cop et puges en una grua per fer un mural i no té estàs treballant per un festival de música o si estàs treballant en l'àmbit editorial o textil i realment crec que cadascun d'aquests tipus d'encàrrec t'aporta un repte diferent i si el pots afrontar, doncs sempre, no sé, crec que aconseguim més riquesa com a professionals també. Molt bé, moltes gràcies. Doncs feta aquesta introducció, a veure si aconseguim que aquest eco vagi desapareixent. Si algú té el micro obert, si us plau, sí, es nota bastant, no? Recordeu tancar-lo. I aleshores jo ara, si us sembla, aniré com fent preguntes en aquest primer bloc que parla una mica de què és el que nosaltres entenem per publicitat, no? Jo penso que més o menys tenim una idea clara del que és publicitat, però moltes vegades hi ha aspectes que no tenim en compte, no? I m'agradaria que em diguéssiu una mica en quines àrees penseu que treballa la publicitat, sobretot les que no són tan òbvies, i després, qui us encarrega la feina a vosaltres? És el client final? Són agències? Són estudis de disseny? Són institucions? Que comenci qui vulgui. Mira, començo, va. M'animo. No sé, per mi la publicitat és molt àmplia, no? Però si ho hagués de sintetitzar potser amb una frase o d'una manera simple, seria com intentar desenvolupar d'una forma, resoldre diferents campanyes publicitàries, no? Ja sigui per promocionar un producte, per promocionar un esdeveniment, per fer conscienciació social, no? I a través d'aquest enunciat, doncs, materialitzar-ho a partir de cartells, opis, marquesines, un got, una llibreta, no? Sobre diferents superfícies, explicar doncs, aquest missatge que es vol transmetre amb aquesta campanya. Llavors, personalment, jo no he treballat amb un agent publicitari, no? Que és el que havíem comentat una mica aquests dies amb el mail intern, però sí que hi ha diferents tipus de clients, no? Des d'ajuntaments, associacions individuals que volen fer una campanya concreta i que ells directament et contacten a tu, potser a vegades passant sense aquest filtre de l'agència de publicitat entesa com aquest ent clàssic, no? que organitza totes les campanyes. També hi ha molt client directe des d'ajuntaments. Llavors et fan com l'enllaç directe en el que seria dissenyador o il·lustrador. I també estudis d'altres estudis de disseny que diuen, mira, potser nosaltres no fem il·lustració per fer aquesta campanya i necessitem en concret aquest petit detall per acabar de complementar. Molt bé. Qui més s'anima? Jo tinc experiència d'haver fet alguns projectes de packaging, per exemple, no? Que seria com posar la publicitat directament en contacte amb el producte que el consumidor, doncs, quan vagi a la botiga, es trobarà, no? Refrescos o menjar precuinat de ese que a veces nos salva el día, ¿no?
I bé, aquest seria un ús com molt habitual de la publicitat, potser. Altres menys habituals podria ser, per exemple, un altre projecte que vaig fer, que era un mural en una escola, que el que pretenia era vendre uns hàbits saludables. Tot el contrari d'aquests projectes de comida precocinada. També pots, la publicitat, potser en aquest cas no és una empresa qui t'ho encarrega, sinó que és un ajuntament. I et diu, mira, vull que en aquesta escola es parli de salut i de valors. I a tu t'encarreguem aquesta part d'aquest mural, hi haurà més murals fets per altres artistes. Llavors, al final aquí, aquest ajuntament vol vendre bé un concepte de ciutat, un contingut també per a aquests nens i nenes. Llavors, no seria potser un encàrrec habitual, diguéssim. El que pensem en un primer moment és que una empresa contracta una agència de publicitat per fer una campanya per vendre un producte i recorreix a diversos professionals. I per mi potser també un altre tipus de publicitat podria ser fer una mascota, oi? Una mascota que pot ajudar-te a vendre paquets de galetes o un canal, o una empresa de telefonia, o et pot ajudar a vendre l'hàbit de la lectura. Vaig fer fa un temps, fa uns anys ja, una mascota i li vam donar un nom per una biblioteca i li vam donar un nom, li vam donar unes característiques, una petita història i aquesta mascota es va transformar en una titella i després en un gegant i ara volen fer un llibre amb això. Llavors, totes aquestes materialitzacions de la mascota al final són elements publicitaris, que el que volen és vendre l'hàbit de la lectura entre els més petits. Llavors, crec que la publicitat al final està en tots aquells llocs on és necessari vendre una idea. Aquesta idea pot acabar ajudant a vendre un producte o ajudant a vendre un hàbit, per exemple. Moltes gràcies. Us vaig a proposar una cosa, a veure si funciona, que és que per detectar on es produeix aquest eco, no sé si ens podríem, les persones que tenim el micro obert, silenciar quan no parlem al micro i igual detectem quin és el que està l'altaveu que sentim per aquí com en doble. O sigui, Olga, te'l pots silenciar? Bé, t'anava a preguntar, Olga, no te'l silencis de moment. Tu, Olga, fas molta publicitat institucional, no? Però també en fas per empreses i així. Sí. Jo també estic d'acord amb tot el que han dit els companys. Jo crec que la publicitat, si bé abans hi havia uns canals que sí que eren més característics per propagar-se, per difondre's, a dia d'avui agafa múltiples formes. De fet, m'estava mirant la web meva per intentar entendre quins dels projectes que hi ha són projectes de publicitat i crec que tots els que no estan emmarcats dins de l'àmbit editorial són publi, d'alguna manera o altra. Llavors, les formes que agafa són múltiples, des de les més tradicionals d'un anunci o una campanya, però, per exemple, recentment també m'estan encarregant coses vinculades a les pròpies xarxes, com stickers d'Instagram o el disseny d'unes stories per a alguna marca concreta, amb la qual o la construcció d'un relat ja, d'una idea, amb la qual ara ja la publicitat abarca tots els aspectes de la nostra vida. En quant a qui encarrega peces de publicitat, jo diria que diversos perfils. Per una banda, hi ha l'usuari petit, és a dir, el client petit o mitjà que directament es posa en contacte amb mi. És un perfil de client amb el que a mi m'agrada especialment treballar, perquè podem tenir aquest diàleg com molt, molt proper. Quan els clients són més grans, normalment el
el tracte és a través d'una agència de publicitat o, com dèieu, d'estudis de disseny. Els estudis de disseny gràfic recentment estan agafant molt el paper d'agències i llavors estan complint amb aquesta funció. Llavors és a través d'aquests estudis que he accedit a molts encàrrecs de publicitat. Moltes gràcies, Olga. Nirvana, si pots aportar alguna cosa més al que han dit sobre aquestes qüestions i també si ens podries dir algun tipus de feina que tu pensis que s'escapa una mica de totes aquestes coses que han comentat o algun client una mica diferent. Doncs estic molt d'acord amb tot el que han comentat perquè realment a dia d'avui els canals a través dels que arriben els encàrrecs de publicitat poden ser tan diversos com això. Potser el que sí que canvia una mica de cara a algú que no s'hi hagi enfrontat i que pugui entendre les diferents situacions en les que es pot trobar, el que sí que canvia bastant quan treballes en una agència o no són les persones que intervenen. És a dir, una cosa és estar directament en contacte amb el client i l'altra tenir intermediaris pel mig. Llavors crec que això sí que és una petita diferència que a vegades fa que el procés de treball sigui diferent. Ni millor ni pitjor, simplement intervenen diferents figures, per tant, el procés a vegades varia una mica. En el cas que hi hagi un director artístic que tingui molt clar de quina manera vol que s'acabi aquella peça, per exemple, o així. Però estic molt d'acord amb tot el que han comentat. I realment és que és així. A dia d'avui hi ha suports molt diferents. Jo també m'he trobat en la situació d'un encàrrec d'un ajuntament amb un mural d'àmbit publicitari perquè hi havia un eslògan directament per la població, per atraure visitants a la població, per exemple. En el meu cas jo treballo molt en l'àmbit musical també i de festivals, que també seria aplicable a tot això. I realment et pots trobar de tot a dia d'avui. Ara recentment he fet uns encàrrecs per unes etiquetes de vi, unes il·lustracions interactius. Crec que precisament l'àmbit de la publicitat permet que hi entrin moltíssims suports perquè a dia d'avui també s'està avançant moltíssim amb tot el que és motion graphics, interactius, animacions i aquí hi ha un gran buit, una gran possibilitat per tot el que és la il·lustració perquè toquis o no animació directament o puguis treballar-ho amb una altra persona que se n'encarregui, crec que es pot treballar molt per aquí i també, com deia l'Olga, amb el tema de les xarxes socials, amb tots aquests nous codis que es van utilitzant també a nivell de producte, a nivell de marca, com són els stickers, stories i altres maneres de comunicar i de promocionar. Moltes gràcies. A partir d'ara, de les qüestions que jo vagi preguntant, si us sembla que contesti qui vulgui, ho fem fluid i us obriu el micro a veure què passa i si algú no vol contestar alguna cosa, doncs no passa res. L'altre aspecte que em semblava que seria interessant de tenir en compte és com ho feu per buscar feina en l'àmbit de la publicitat. Teniu un portafolis? Com ha de ser el portafolis? I després, quins canals us sembla que ara són els que funcionen? Envieu e-mails? Apareixeu molt a les xarxes? La pàgina web us sembla que és l'element més important? Què diríeu sobre això? Algú diu que és molt interessant aquest tema, o sigui que apliqueu-vos. Si us sembla, començo com a molt mal exemple de portfoli. Jo ara mateix estic fatal a nivell de web i portfoli, perquè a vegades el que prima és la feina i són els encàrrecs i les entregues i he de dir que ho porto fatal i no és com s'han de tenir les coses. És molt útil tenir un bon portfoli i és molt útil tenir una bona web. No cal que sigui alguna molt complex. Amb una web senzilla i funcional és suficient. Però jo, per exemple, és un peu que tinc molt coix perquè fa molt temps que no m'hi puc dedicar i és molt important. O sigui, realment arriben feines tenint una bona presentació i una bona exposició de la feina que fa un mateix. Jo últimament, de tant en tant, faig l'esforç d'enviar e-mails a directors d'art
de revistes, diaris o agències de publicitat, qualsevol que diguéssim que vaig capturant tots aquelles feines que m'agradaria fer i em guardo el nom d'aquell director d'art o directora i en algun moment els hi envio algun mail, no? És una cosa que faig de tant en tant, vaig acumulant i acumulant i no sóc gaire àgil amb això, però sí que crec que l'any passat vaig estar fent un esforç important per fer aquest hàbit, no? De posar-me en contacte amb aquell qui em podia donar feina i crec que aquest any han sortit algunes coses que han estat fruit d'aquell esforç de l'any passat. No? Últimament estic potser utilitzant més Instagram directament per comunicar-me amb directors d'art. No? Em sembla que hi ha alguns amb qui et pots comunicar d'una manera més lleugera i que estan allà. No? Potser altres, pel motiu que sigui, segueixen preferint l'email. En fi, al final és posar-te en contacte amb la persona adequada de 1000 maneres diferents, intentar-ho i tampoc semblar desesperat, no? Tampoc ser pesat i veure que si no t'han contestat per un medi, bé, pots intentar-ho per un altre i si bé, ja veus que no et contesten de cap manera, doncs ja et posaran en contacte amb tu en el futur si realment els interessa. No? Jo sempre, des de fa uns anys, he tingut la pàgina web, és una pàgina web senzilla, això sí, la reviso de manera molt constant perquè crec que a mesura que passa el temps veus que hi ha projectes que potser ja no t'interessa fer o amb els que no et sents representat o pel motiu que sigui dius, mira, doncs aquesta feina ja n'he fet altres que són similars però que són millors. I llavors intento tenir-la bastant al dia, diguéssim. No? M'agradaria ser més constant amb altres xarxes, com l'Instagram, per exemple. El Facebook pràcticament l'he eliminat com a eina de trobar feina i estic començant a utilitzar el LinkedIn perquè hi ha un altre tipus de perfil allà també. No? I bé, llavors és una mica sempre estar provant, a veure què passa, a veure com funciona cada xarxa, cada mitjà i amb qui pots contactar amb ell, no? Coses. En el xat hi ha un cert debat, hi ha qui considera que la web potser està obsoleta i hi ha qui pensa que per Instagram reben molts encàrrecs. Quane i Olga, vosaltres podeu afegir alguna cosa a això? Olga? No sé. Hola, hola. Ara, Olga. Ara sí, eh? Sí. Vale. No, deia que és molt interessant el debat que es proposa aquí al xat. Jo crec que la web no està obsoleta, però que està agafant una funció diferent, com un annex de l'Instagram. Sí que crec que ara mateix el lloc principal de captació, per dir-ho de mala manera, és Instagram. I és cert que allà és com un esquer on la gent s'interessa per la teva feina, però sí que és cert, i m'agrada preguntar-ho als clients, que em descobreixen per Instagram, però un 99% fa l'exercici de després anar a la pàgina web amb més calma a poder descobrir més pacientment com són els projectes, a poder-los llegir, etc. Hi ha una altra plataforma que també m'agrada fer servir i que m'han sortit projectes vinculats amb publicitat, que és Behance, que per aquí no ha sortit. I crec que això, que per exemple en l'àmbit editorial potser els editors no estan molt al cas d'aquesta plataforma, però en l'àmbit de la publicitat i de les agències sí. Llavors, a mi m'ha anat bé poder-la fer servir. I llavors no sé quina cosa més havíeu comentat per aquí. Sí, per les xarxes també... Jo havia comentat el tema del portafolis, no? Sí, però clar, portafolis, web, no deixa de ser el mateix una mica.
Jo crec que el portafoli ara mateix és tot això. Tenim a l'abast una sèrie d'aparadors i els utilitzem com més ens convé. Cadascú se sent còmode en unes plataformes o en unes altres i fent servir aquestes xarxes d'una manera o d'una altra, no? Jo crec que ara mateix el portafoli per mi és l'ús d'aquestes xarxes i buscar la manera de jo sentir-me còmode i que siguin eficients a l'hora de trobar clients, perquè al final no ens enganyem, a tots ens interessa tenir feina, no? Però, per exemple, enviar mails de forma activa, com deia l'Ivan, jo de moment no ho he fet. Sento que la meva estratègia fins ara ha sigut una mica la del pavo real, que és intentar tenir aquestes xarxes el millor possible i de moment ha anat funcionant. Això no vol dir que les coses canviïn i que s'hagin de buscar noves maneres i llavors estarem aquí alerta per poder-les dur a terme, no? Però a mi, de moment, aquesta cosa de tenir els treballs més visuals a Instagram i a l'espai web, tenir un espai com molt més reflexiu, d'intentar explicar bé els projectes, que no sigui una cosa com tan immediata, sinó que la gent que és capaç de destinar-te 3 minuts en comptes de 3 segons pugui apropar-te al seu treball d'una forma una mica més complexa. Crec que també és una forma de premiar la nostra feina, d'alguna manera, perquè a vegades tot és tan ràpid i tan excessiu que sento que necessito la web per explicar-me una mica millor, no? Canviem de tema o quan vols afegir alguna cosa? No, total, que jo crec que per mi també hi ha l'Instagram i la pàgina web, que tal com deia l'Olga, no? Tenen dues narratives diferents. L'Instagram és aquest punt d'inici de dir, doncs mira, m'interessa això, i la pàgina web doncs, permet explicar més bé el projecte, com l'elabores, el procés, les parts, no? I és una mica més elaborat. I en el sentit aquest que comentàveu de la recerca comercial i tot plegat, per mi a vegades hi ha molta gent que té com aquesta estratègia com molt conscient de cap on ha d'anar l'objectiu i quins són els mètodes, no? En el meu cas, és molt inconscient, no? És anar fluint una mica amb els recursos que tens, no? I anar veient una mica a vegades assaig-error, no? De dir, doncs mira, faig això, m'explico així, a veure si realment s'entén el missatge que vull transmetre, si arriba a la gent que hi ha a l'altre cantó, no? I no sé, i aquesta cosa a vegades d'enviar mails i d'anar com una mica darrere del possible client, en el meu cas, tampoc ho he fet gaire i estic com provant també això, no? De fer com aquesta piràmide. Primer Instagram, després pàgina web, i llavors si en el cas que les coses encaixen, puguis tenir com un contacte més directe amb el client, l'agència, i poder parlar des d'un altre, com més de tu a tu, per mail, i si llavors es necessita acabar d'explicar processos que has fet o la teva manera de veure les coses, que pugui haver com un altre nivell més personal. A mi m'agradaria saber quin tipus de feines us surten més. Si haguéssiu de dir, ostres, a mi del que m'encarreguen molta feina és d'això, perquè jo, per exemple, amb una persona que fa molta publicitat, ell, curiosament, fa moltes coses per catàlegs, no? Per catàlegs de peces i coses d'aquestes, no? Que crec que no és tant la vostra àrea, no? Però quines feines us surten més i també en quines il·lustracions es fixen més els clients? Vull dir, ja dieu, ostres, sempre que poso il·lustracions d'aquest estil em surten més feines o quan exploro més aquesta àrea estilística em va millor. Podríeu fer reflexions sobre aquest àmbit, o sigui, sobre l'àmbit de les feines que us surten més i si té alguna cosa a veure amb les imatges que us feu més de publicitat o el que sigui? Qui vulgui. Per mi hi ha alguna cosa curiós en els últims anys i és que estic fent moltes feines dirigides a públic infantil i que tenen a veure amb alguns dels exemples que he comentat abans, no? De vendre hàbits saludables o l'hàbit de la lectura.
nens i esport, nens i alimentació, nens i ciència, bé. I és un camp amb el que m'hi sento molt còmode perquè puc utilitzar la meva feina per temes educatius i bé, és curiós perquè el meu sentit de l'humor és més per adults que no pas per nens, però sí que estilísticament ja puc encaixar aquí, no? I si he fet l'exercici a vegades de pensar d'on ha vingut tot això, no? D'on ha vingut aquesta retahíla de projectes per a niños. Jo crec que va començar amb un parell de projectes que vaig encadenar d'espais. Era grafisme aplicat a l'espai i eren espais dirigits a nens. Un era un espai al Museu de la Ciència i l'altre era un espai al Museu d'Art de la Panera, de Lleida. I van ser projectes que me'ls vaig prendre amb molta il·lusió i suposo que m'hi vaig deixar bastant la pell, diguéssim, i bé, han anat sorgint altres projectes arrel d'aquí. Però no té a veure gaire, crec, amb una publicació concreta que faci en una xarxa concreta. A vegades hi ha alguna cosa que tu d'alguna manera destaques. Quan has de parlar de la teva feina, destaques uns projectes o altres, etc. Tot això, bé, et vas posicionant també una mica, no? Crec. No sé què opinen la resta. O sigui, hi ha un misteri ahí. Sí que he pres alguna altra decisió conscient a vegades, que vaig fer un mapa fa molt de temps. Era un mapa de Bilbao, molt humorístic, molt divertit. I em van començar a encarregar molts mapes, però no tenien res a veure amb l'humor. Eren mapes més aviat de definir un territori i fer una feina que al final no em deixava col·locar cap mena de sentit de l'humor allà. I vaig fer desaparèixer de totes les meves xarxes aquest projecte, aquest tipus de projectes. I no vaig acceptar més projectes d'aquest estil, no? Llavors, bé, a vegades és una mica això també. Dir, mira, doncs això m'interessa fer-ho, ho ensenyo. Això no m'interessa fer-ho, doncs no ho ensenyo, no? I crec que té a veure amb tota una sèrie de decisions conscients, més que no pas amb una publicació concreta en una xarxa. A mi no m'ha funcionat gaire això de que publico alguna cosa i de sobte me llueven los encargos, no? És una mica a llarg plaç, no? Crec que és molt interessant això que deies de ser conscient d'on hi poses més energia o més dedicació i on menys, què és el que ensenyes més i què és el que no. En el sentit del que deia l'altre abans, l'Olga, perdó, crec també que és molt important tenir clar els usos de cada tipus de plataforma. I precisament és molt important que hi hagi la web perquè és on decideixes exactament com vols mostrar la informació, com vols que se't vegi. I en aquest cas Instagram és com si entressis a la jungla. O sigui, hi ha una quantitat d'inputs brutals i realment la gent es mira una imatge 2 segons i passa a la següent. És així tota l'estona. Llavors, tot i que amb Instagram també elaborem una espècie d'aparador de la nostra feina, és un molt bon lloc on veure quina resposta té. Llavors, aquest feedback que aconseguim a vegades és de públic general i a vegades és de clients potencials o clients en curs o el que sigui. Però és molt diferent a vegades el tipus de feedback que aconsegueixes del públic general, les coses que agraden o que comparteix la gent o que donen més visibilitat, o bé les imatges que realment ens reporten feina. I això crec que per cada professional és diferent. O sigui, a vegades potser inclús pots pensar, hosti, va, aquest treball, que sempre pots estar més satisfet, menys, el que sigui, però dius, va, aquest treball funciona per X coses, em pot aportar més clients, tal. I llavors, a vegades,
realment apareixen d'un altre lloc. Llavors, no sé si potser en el meu cas, perquè no tinc un estil molt tancat i que sempre és de la mateixa manera, però realment a vegades ve per molts costats diferents. I a mi també em passa, potser per això també, no ho sé, jo no és que busqui tanta feina, sinó que realment la majoria de feina em surt d'altres encàrrecs. I és aquí quan veus quin tipus d'encàrrecs són més cridaners o que si molt més treballs en un àmbit concret, possiblement n'arribin més. És a dir, t'encarreguen un mural i de cop és curiós però surten més murals. Visibilitzes algun tipus d'àmbit en el que no havies treballat i de cop et tornen a contactar per fer un encàrrec d'aquest estil o en aquest àmbit. Vull dir que a vegades també, pel xat algú estava preguntant com visibilitzar-se o com elaborar un portfoli d'il·lustració en l'àmbit publicitari si no hi has treballat. Doncs potser pots provar de visibilitzar algun tipus d'imatges que puguin funcionar en aquest sector. A Instagram, per exemple, no estàs exposant a la teva web com a portfoli professional, però pots veure quin tipus de feedback té, si hi ha demanda, si aconsegueixes algun tipus de moviment. No ho sé, a vegades, sí, aquest assaig-error crec que és molt pràctic, com deia la Connie. Després de la crisi del 2008, a mi em va semblar observar que la publicitat baixava molt. Nosaltres ho notem de seguida perquè quan els socis i sòcies no ens pregunteu res sobre un àmbit, és dir, què està passant en aquest àmbit? I sí que realment penso que va haver com una baixada gran d'encàrrecs de publicitat en il·lustració. Pot intervenir la crisi econòmica perquè baixa la publicitat, però també pot intervenir una qüestió de modes, que, per exemple, es faci servir més la fotografia per la publicitat. Poden intervenir moltes coses. Vosaltres penseu que, no ara en aquesta situació concreta que estem vivint, que ho podria distorsionar tot, però que en general hi ha feina d'il·lustració, en publicitat? Quin silenci. Fa por, això. Jo crec que feina n'hi ha, almenys... O sigui, quan obres l'Instagram està patat de gent que ensenya la seva feina. Ara, clar, que és una feina de qualitat, o sigui, estàs treballant moltíssim i estàs cobrant molt poc. En quines condicions has fet aquesta feina? Però, o sigui, feina n'hi ha. Potser a vegades, doncs, és això. Està menys ben pagada del que ens agradaria, no? Jo recordo que just em buscava un espai nou per treballar, un estudi, sortia de casa i em buscava un estudi i just esclatava la bombolla immobiliària i la crisi del 2008, però no em va faltar feina en aquell moment. Jo era novat i segurament els pressupostos que feia estaven per sota del que demanaria avui dia. Però no vaig notar gaire la crisi. Ara en aquesta situació del Covid i igual m'avanço una mica, és el 5è tema que teníem, jo ara mateix estic una mica angoixat. Tinc una hipoteca, tinc un lloguer, estic d'obres. No sé si estarem en una crisi brutal d'aquí uns mesos, però estic intentant treballar al 300%, perquè no sé si realment aquest cop sí que notaré la crisi, no? Bé, no sé, coses. Aquest tema el deixem per més endavant. I, si us sembla, si voleu aportar alguna cosa en el tema de si penseu que hi ha feina, si heu viscut moments com més de crisi o més de moda d'il·lustració i que aleshores se'n demana. Jo crec que de feina sí que n'hi ha, si entenem també que, com dèiem de bon principi, que la publicitat o la il·lustració i la publicitat quasi bé ho és tot, no?
salvant el que és l'àmbit més editorial de fer llibres. Gairebé tot té aquesta base publicitària. Llavors, evidentment que hi ha feina. El que passa que sí que hi ha moments socials que són més abundants i altres que per por, per incertesa, perquè el propi mercat té diferents moviments, doncs tu estàs al mig d'aquest mar i d'alguna manera intentes saltar les onades i de la millor manera que saps i fent servir com la teva enginyeria de la millor manera. Però, bueno, jo estic contenta en el sentit que hi ha hagut, la situació que estem ara, però vaig veient que hi ha vida i que van sortint noves propostes. Que, a més, en un món on ets autònom, on la incertesa és el pa de cada dia, doncs, veient una mica tot aquest panorama, doncs, a vegades agraeixes el fet aquest, de que hi hagi moviment i que es noti i que hi puguis formar part. Però, bueno, deixem pel Covid al final, que ja ho has dit, Gemma. Sí, ho deixem, si voleu, ho deixem pel final. Bé, si us sembla, anem com tancant aquest primer bloc, si no voleu dir res més. Hi ha una persona que diu que com pot intervenir... Sí, ara et dono la paraula. Fes la teva pregunta per aquí pel xat i ja l'estem vigilant. Volies dir alguna cosa, Kuané? Sí, jo volia comentar una cosa dintre d'això del que estem parlant fins ara, i és el fet de quan tu fas un projecte o del llenguatge que fas servir, no? Que hi ha molts il·lustradors que tenen un llenguatge molt pautat i molt marcat i que potser llavors hi ha agències, ajuntaments o possibles clients que diuen mira, aquest tipus de llenguatge m'encaixa molt per donar visibilitat a aquesta proposta i fer tota aquesta campanya comunicativa. Però, en canvi, hi ha una altra manera de treballar que és, potser, des de la disciplina de millor, que és molt del disseny gràfic, que és de dir, doncs mira, escolto el client i m'adapto al que crec que li pot funcionar. O sigui, hi ha un punt que ets com més camaleònic o un altre que tu decideixes dir, doncs mira, la meva línia comunicativa és aquesta, si us interessa, aquest és el meu producte. I aquí, a vegades, jo com a il·lustradora i dissenyadora, a vegades entro en debat amb aquesta cosa de què és l'estil, quin és el meu llenguatge, per què la gent em demana que li faci una feina. I aquí crec que jo i molta gent del gremi és decidir si tires per un llenguatge personal potent amb una clara directriu o bé fas aquesta cosa com més camaleònica de servir al client en tant de veure les necessitats que té i ajustar-t'hi. Aquí, a vegades, sempre tinc el debat intern de quin és el camí a seguir amb això. I ho deixo així una mica sobre la taula, en tant que jo molts cops actuo com a dissenyadora gràfica i m'adapto molt al que necessita el client, tot i que a vegades, inconscientment, quan vas resolent coses, tu potser no te n'adones, però tot forma part com d'un ecosistema que potser des de fora es veu, però que tu quan estàs allà al mig de la teva pròpia veus no identifiques que hi ha unes correlacions amb tot allò que fas. I bé, ho deixo com a cosa a comentar amb els companys del grup. Teniu res a dir al que planteja la Kuané? I que també... Jo em trobo en una situació bastant similar, també. M'he fet aquesta pregunta 1000 vegades i va haver un temps en el que estava bastant preocupada perquè jo considerava que no tenia un estil tan marcat com altres professionals, que tenen un codi molt definit, que sempre treballen amb el mateix tipus de to o de personatges, etc. I crec que al final és una cosa molt personal i crec que és molt positiu en uns aspectes quan algú té un codi molt definit perquè el client pot entendre perfectament què és el que trobarà en tu i és una cosa que facilita molt en quins aspectes, però si a tu per naturalesa el que et surt és treballar amb diferents codis o que a vegades inclús des de fora sí que s'identifica un estil, però per tu mateix és com que treballes amb diferents tipus de llenguatges dins d'aquest paraigües, diguem.
Crec que el que és important és que un mateix faci el que realment li surt, el que és genuí en un mateix, i que si realment pots treballar amb diferents subcodis, perquè encara que no vulguem, em sembla que sí que se'n reconeix una mica, doncs endavant. I si el que surt és un sol codi, fantàstic també. Crec que d'una manera facilites unes coses i de l'altra en facilites unes altres. Però crec que sempre hauríem de ser capaços, sobretot quan treballem en publicitat, d'entendre realment què necessita el client i poder aconseguir una imatge que estigui sintetitzant el que ens demanen. Perquè precisament aquí és quan fem més d'il·lustradors en el sentit que molt poques vegades, a no ser que siguem molt mediàtics, van a buscar a l'artista, diguem, a l'autor. Realment estem complint un objectiu, una funció i fent que realment allò estigui suportant el concepte que ens demanen, que es publiciti, que es promocioni. Llavors, crec que és important que sigui amb un estil molt marcat o amb més versatilitat, puguem estar al servei d'aquest concepte, que és el que crec que és necessari en aquest àmbit. Molt bé. Doncs us comentava abans de canviar de bloc una mica. Hi ha un tema que algú de vosaltres ja ha mencionat, no recordo ara aquí, que és el tema aquest sempre tan important, que és el dels preus i les tarifes. Jo sempre he pensat, i de fet ho he pogut fins i tot referendar, que la publicitat, el que es cobrava en publicitat, no tenia absolutament res a veure amb el que es cobra, per exemple, en el món del llibre. Esteu d'acord amb això i penseu que dins de determinats àmbits de la publicitat es cobra més o menys? Per exemple, en àmbit institucional es cobra menys que en empresa, o si t'ho encarreguen d'un estudi és diferent a si t'ho encarrega directament el departament de màrqueting de l'empresa. Quines valoracions faríeu sobre això? Jo crec que... Se'm sent? Molt bé. Aquest és el tema dels temes. Aquest hauria de tenir com 5 stars, ara quan comencem a parlar d'això, com unes estrellites. Per una banda, clar, com que també estàvem parlant que la publicitat la necessiten una tipologia de clients tan diverses, vol dir que també els preus són molt diferents, no? Un restaurant del barri necessita publicitat i Estrella d'Am necessita publicitat. Evidentment, els preus no són comparables. I el que volia comentar jo és una anècdota que em va passant a mi just al començar la meva carrera com a il·lustradora i que sempre l'explico a les conferències perquè va ser com una espècie de bufetada dins de l'àmbit de la publicitat. Em van contactar una agència de França per fer unes il·lustracions tipus GIFs animats per una web tipus LinkedIn francesa. I volien això, com 10 dibuixos amb uns GIFs molt senzills que duressin, no sé si era 20 segons o 10 cada animació. Una tinta, tot molt simplificat. I jo estava començant, recordo que vaig fer com algunes trucades per demanar assessorament. Sempre hi ha com aquests grills que sonen no perquè la gent no vulgui ajudar, sinó perquè la gent realment no ho sap i no hi ha un codi. Després ho parlarem, però crec que no hi ha un codi exacte per fer un pressupost. Almenys així ho penso jo. I al final, després d'uns debats interns, vaig entregar aquest pressupost del que jo estava molt orgullosa, que crec que pujava uns 4.000 euros. I el vaig entregar molt cofoia i alegre. Llavors, al cap de 5 dies de silenci, aquesta agència es posen en contacte amb mi i em diuen que merci, però que el meu pressupost, diguéssim, no els genera confiança davant de l'envergadura del projecte que està treballant i que no m'agafaran, però que em passen el pressupost corregit per altres ocasions quan hagi de treballar en aquest àmbit. I em van retornar aquest pressupost, que us el puc canviar, ara molaria un compartir pantalla, però crec que era 25.000 euros el que em proposava i ella em definia exactament el perquè d'aquest pressupost tot desglossat, les sessions d'ús, una sèrie de coses que jo no havia tingut en compte en el moment de fer el pressupost i que de cop engrandien
totes aquestes xifres, perquè tampoc havia fet ja una recerca profunda d'entendre qui era aquesta empresa i representa que era com un monstre a França de les webs de buscar feina, etc. Llavors, ja a partir d'aquí és un tema que m'ha preocupat molt i la veritat és que cada pressupost el suo com si fes una marató. És cert que a vegades recorro a trucades, tinc la sort de compartir estudi amb altres dissenyadors gràfics i gent que es dedica a coses similars i podem debatre sobre els pressupostos. I a poc he anat creant com una espècie de biblioteca de pressupostos, que és allò que he cobrat per diferents tipus de feines. I això el que genera és una forquilla d'uns mínims i uns màxims per no tornar a fer un ridícul espantós, que no és només el ridícul, sinó que vaig perdre l'oportunitat de fer una feina perquè vaig quedar malament. Llavors jo diria que en general la publi, sobretot quan el client és gran, es paga més i es paga molt, molt més. Si és a través d'agència hi ha un altre misteri que es desplega i és que mai sabrem el que cobra l'agència per fer la feina que estàs fent tu. A mi em passa moltes vegades que no només soc il·lustradora, sinó que estic pensant i desenvolupant una campanya que m'encarrega una agència, no el client directe. Jo poso un pressupost que el passo a l'agència, que és qui em pagarà, però el client no sé mai quin és el preu que ha pagat a l'agència per la feina que he solucionat principalment jo. Llavors aquí hi ha com un tema que m'interessaria molt també parlar-ho, però el que està clar que és, sobretot quan es parlen de marques grans i institucions grans, s'ha de demanar el preu que pertoca perquè la publicitat mou molts diners i a vegades som aquí l'últim mono que fem uns pressupostos ridículs i espantosos que quasi ens fa vergonya demanar massa, quan és un dels àmbits laborals que mouen més diners. I treballar en l'àmbit de la publicitat, doncs, si entres al joc, hi entres de veritat, no amb la vergonya i no amb la por de... Estic parlant de grans marques. Llavors hi ha el que dèiem abans del bar del barri, que és una altra història, que jo també m'interessa molt treballar-ho i aquí es pot establir un diàleg amb el client de a veure com podem fer aquest pressupost. Més opinions? És totalment cert i és importantíssim que es comenti tot això, perquè a més crec que tenim un complex brutal en aquest país, perquè és que realment està molt mal valorat i tenim, i a vegades comentant amb companyes i així, ens passa el mateix que deia ara l'Olga, que de cop sembla que hagis d'enviar un pressupost com quasi demanant disculpes o justificant. Hòstia, és una feina i si ens estan venint a buscar en el sector de la publicitat és perquè realment aportem un valor afegit i hi ha una riquesa extra si hi ha una il·lustració i a darrere hi ha una marca potent que pot assumir aquests pressupostos i què és això? No sabem a quin preu l'estan cobrant el client final. A vegades sí, a vegades no. Hi ha diferents maneres d'aportar-ho, a vegades, segons el tipus d'agència. Però, clar, realment no hi ha color entre una gran marca o un particular que també t'està demanant publicitat en local. I crec que és molt útil i molt necessari que entre nosaltres ens comuniquem més, perquè precisament no hi ha uns bons llindars posats i no tenim bona informació sobre pressupostos ni quan sortim després de formar-nos, ni ja quan som a l'àmbit professional. Moltes vegades m'he trobat tocant a l'APIC precisament perquè dius, hosti, això... I a vegades és que realment t'equivoques de tant i et penses que estàs fent un pressupost en condicions i quan realment tu mires amb la distància dius, hosti, i és molt necessari que tinguem més informació en aquest sentit. És clau. A vegades, preus? És que, a més, jo crec que no hi ha la cultura de l'empresari, dissenyador, il·lustrador. O sigui, ens hem format des de la cosa com molt artística i des del fet d'intentar comunicar idees i plasmar-ho plàsticament, però tota la part empresarial, que és tan o més important, està com en un altre costat, no?
i fins que no comences a remar i comences a veure i comences a fer-te el que deia l'Olga, aquest vademecum de pressupostos, i dius, mira, això em va funcionar aquí, això em va funcionar allà, i et vas fent com una visió general per tu, per veure i per sondejar. Però igualment, molts cops no tens prou experiència com per dir hi poso un 0 més o no. A vegades hi ha moments d'aquests que també, sí, et fiques allà, sues, intentes descriure fil per randa tot el procés, inclús te l'intentes com integrar tu, de poder-lo escriure per poder justificar totes les hores i explicar tot el que fas, el valor creatiu que té allò, Però tot i així, a vegades ens falta una mirada molt més àmplia. I a mi un dia una companya, també, no és similar al que li ha passat a l'Olga, però també en pressupostos d'aquests baixos em va dir una frase que em va quedar com molt, molt marcada. Em va dir, fica un pressupost com Déu mana perquè jo no col·laboro amb la precarietat. I això va ser com, uau, quina manera de donar-te també la volta al fet de ficar valor a la teva feina, a les teves hores, a la teva creativitat i el que tu has estat també conreant durant molts anys, que no només a vegades són les hores que fiques en aquell projecte, sinó que hi ha tota una experiència darrere que també té un valor afegit amb allò que tu llavors dones resposta. És un tema molt delicat i a més tampoc hi ha com... O sigui, tu quan te'n vas al dentista i et treuen el queixal del seny et diuen 100 euros i ningú t'ho discuteix, I en canvi, amb les coses artístiques, com que tampoc hi ha un manual d'instruccions de com fer un bon pressupost o quins són els valors adequats a aquest tipus de client i tot és molt abstracte, costa molt concretar i sobretot en el nostre cas a vegades ficar-nos el propi valor que toca la nostra feina. És un tema delicat, que crec que a vegades va bé parlar-ne per fer gremi perquè veus que tothom està una mica en les mateixes. Sí, com us podeu imaginar, aquest tema és aquest de les 5 stars que deia l'Olga, el tema dels preus, perquè realment està generant una mica d'activitat en el xat. Una de les preguntes que està sorgint és si normalment el preu us ve ja tancat o si vosaltres us demanen pressupost. I també jo us volia preguntar si en cas de que us demanin el pressupost, o si us ve tancat és igual, si penseu que és un sector en el que es poden negociar condicions. I jo crec que funciona de les dues maneres. Els pressupostos tancats són molt habituals també i a mi és un sistema que no em desagrada gens. Em sembla com molt net i molt clar. Ve el client i et diu, ei, tinc 900 euros, la feina és aquesta. I tu aquí tens tota la tranquil·litat per poder acceptar o rebutjar o, que és el que intento fer jo, negociar. No el preu perquè és tancat, però què ofereixes a partir d'aquest preu, És a dir, vale, us ho faig, però en comptes de 3 il·lustracions seran 2. Ja que teniu el preu tancat i a mi em sembla un pèl baix. O sí, però els usos que vosaltres voleu per un any els limitem a 2 mesos. Jo crec que és un sistema molt noble i a mi em genera bastanta tranquil·litat, la veritat. Si no, quan es fa la inversa, cada cop em sento un pèl més còmode, sobretot des que estic elaborant aquesta forquilla de mínims i màxims, com per tenir unes referències, però la veritat és que és bastant complex, Sí, a mi a vegades em demanen ràpid una xifra, Mira, tinc aquesta feina, dona'm una xifra. I penso, he de fer un pressupost, he de pensar quin nivell d'esforç em requerirà, he de pensar en quant de temps ho faré, si m'he de desplaçar o no, tot el procés, quins materials necessitaré segons el projecte que sigui. Necessitaré que algú m'ajudi a fer això i quasi bé mai diria que mai, dic sí o no o una xifra concreta aïllada que no estigui en un pressupost que reflexi totes aquestes todos los pormenores i tota la letra pequeña, perquè per moltes raons, entre elles que no hi hagi mals entesos després,
no, pero yo te pedí esto, no, tú me pediste esto y aquí está explicado. I per un tema també a nivell econòmic, de poder justificar, com deia la Quané, em sembla, una mica cuál es el alcance de ese trabajo, ¿no? Y de alguna manera darle valor a todo eso, cuáles son tus estándares de calidad y a qué te comprometes y hasta dónde vas a llegar por ese precio. Però sí que la veritat és que si em donen una xifra ja d'entrada, moltes vegades és molt més senzill, que ho comentava l'Olga, no? Molt més net. En plan, vale, doncs, ok, si aquestes són les xifres, ja em plantejo si trigaré molt o poc en fer la feina, si realment me compensa acceptar aquesta feina i bé, perquè és un esforç, a vegades és un esforç bastant titànic fer un pressupost, depenent de quin projecte estiguis parlant, ¿no? Y vale, pues ya te pasaré el presupuesto. Yo que sé cómo hacer esto, si no lo he hecho nunca, voy a estudiarlo primero, ¿no? Voy a mirarlo. I bé, jo a nivell de xifres, moltes vegades el que em trobo és lo necesitamos más, no nos llega el presupuesto. Vale, pues haberme dicho antes que tendrías un presupuesto más bajo, ¿no? Llavors, crec que amb els anys el que estic fent és demanar una mica més del que habitualment demanava per una feina similar, no? I moltes vegades, moltes vegades no, algunes vegades realment l'agència busca un perfil que és molt, molt, molt el que tu fas. Llavors, aquí tu tens cert poder, no?, de negociació, perquè realment estan buscant algú que fa una feina que fas tu. I al final no hi ha tanta gent que faci aquesta cosa concreta que fas tu i que tingui possibilitat de desplaçar-se o disponibilitat o el que sigui, no? I bé, llavors dius, mira, doncs aquí et plantes una mica en la complexitat de la feina, en aquesta xifra que has donat, i dius, bueno, doncs, vale, sí, em puc ajustar una mica, però no gaire més, perquè qualsevol feina, el meu pecat més gran és que penso que ho podré resoldre d'una manera fàcil, però a l'hora de la veritat sempre és més complicat del que pensaves, no? I sempre acabes destinant més hores de les que pensaves. I el mercat ho sap, no?, que aquesta feina té un alt percentatge de vocació i que, bé, crec que juguen una mica amb això per apretar-nos les tuerques, no? Hem de ser una mica forts i dir, mira, és que crec que el raonable per a aquesta feina és això. Ho podem fer més barat, ho podem fer més senzill, però el raonable és això, no? Perquè, escolteu una cosa, vosaltres quan us fan una proposta que no us donen el preu tancat i us diuen hi ha aquesta feina, evidentment aquí no podem parlar de preus perquè seria impossible, hi hauria tanta casuística que no podríem parlar-ne, però què teniu en compte? O sigui, quines són les coses que us venen a cap? O d'entrada ja us surt com el preu aquell i aleshores intenteu buscar si es correspon a la feina o no? Quina és la vostra reflexió? Jo tinc com una estructura que intento aplicar-la sempre, en publicitat sobretot. Una és, hi ha una part del pressupost que va destinada als esbossos, perquè m'ha passat diverses vegades que el projecte ha caigut a mig funcionar i jo hi ha una feina que ja l'he feta. Llavors, jo ja m'emparo d'entrada que només començar a la mínima que enviï una proposta, aquesta ja queda pagada. Hi ha gent que el que fa és demanar un 50% en avançat de la factura, però és cert que hi ha molts clients que per al seu sistema o perquè estan vinculats a institucions no poden fer-ho.
Per tant, a mi sempre m'ha funcionat adquirir aquest compromís amb el client de que hi ha uns esbossos que tenen un preu independentment de la feina final. Llavors, també m'encarrego de definir o de pensar molt bé quin és aquest client, una mica pensant en aquest error brutal que vaig caure amb aquesta empresa francesa, que és tenir en compte que és diferent treballar per les cerveses artesanes del teu poble que per Estrella d'Am. I això és evident i el preu no pot ser mai el mateix. Després hi ha un altre punt que tinc molt en compte, que és l'ús que se li donarà a aquesta il·lustració. Quin és l'impacte que tindrà? Estarà en el packaging, apareixerà a les webs, en farà ús a les xarxes. També durant quant temps es farà aquest ús? És a dir, és una acció puntual per una data concreta o és una il·lustració que té un recorregut que pot durar un any o 2 o 3? I llavors, recentment hi ha una cosa que també he afegit i m'ha anat molt bé, que és que demano que m'especifiquin de forma molt concreta aquests espais de difusió. O sigui, abans m'acontentava si em deien premsa, vale, doncs usos premsa. Ara no, ara és premsa, però quina premsa? Això m'ha permès controlar una miqueta la difusió, perquè és diferent un anunci que es publica en el Punt Avui o un altre que es publica a tots els diaris espanyols durant un cap de setmana. El nivell de difusió no té res a veure. Llavors, tenir aquesta definició tan concreta sí que m'ha servit perquè un cop veuen la peça i els hi funciona i després volen ampliar aquests usos, és dir, cal que ho revisem perquè això no incloïa això i això i això. Pensa que és això, que sempre nosaltres cobrarem menys del diner que mou tota acció publicitària. Sempre, sempre. Fem com ho fem i per ben fet que estigui al pressupost. Llavors, qualsevol cosa que serveixi per quedar com una miqueta emparat dins d'aquest àmbit crec que és bona. Aquí demanen a veure com pots controlar-ho tot. Jo crec que no es pot. Jo tinc la sort que tinc uns pares que no sé què fan, però s'enteren de tot. De cop em truquen, Olga, han tornat a passar l'anunci. Olga, hem vist aquest cartell a tal lloc. I està clar que no és la manera, que ho dic mig en broma, però bueno, hi ha unes parts que te'n pots enterar, la gent t'ho comunica i d'altres segurament colen i no te n'enteres. No sé si hi ha com algun espai veritable per saber els usos que s'han fet, jo entenc que no, però bueno, d'entrada un enorme és confiar en la gent. Olga, de fet, a tu aquesta feina que et van rebutjar, bueno, ja et van haver que te la rebutgessin, perquè el que vas aprendre amb això ho has pogut aplicar després sempre, Això sí, això sí. Sí. La resta feu servir el mateix criteri per calcular els vostres pressupostos? Sí, jo crec que està molt bé l'escalat d'ítems que ha fet l'Olga perquè realment, a més, una mica amb aquest ordre, inclús precisament l'àmbit de la publicitat és un àmbit on negociar i a vegades no en som prou conscients, però crec que precisament és un àmbit en el que s'ha de negociar moltes vegades i que val la pena fer-ho. I crec que ens hem de prendre aquest temps per fer el pressupost. Personalment, crec que quan algú et diu no, necessito una xifra ja, ara mateix, crec que ja és una mala senyal. Perquè si algú està abordant la feina d'aquesta manera, crec a vegades ja denota, no sempre, però pot ser que denoti que potser en segons quins termes ja no serà molt seriós tot plegat. Llavors, el fet que tu et prenguis el temps per estudiar-ho bé, veure exactament quins seran aquests usos, com s'aplicarà, totes les aplicacions que seran necessàries, el temps que et portarà, realment també fa que el client s'emporti una impressió totalment professional de la feina que li faràs. És a dir, tan important és com li contestes al telèfon, com li envies el pressupost i com fas la feina. Al final tot és part de la impressió que tindran de tu com a professional. Llavors, a vegades, amb aquesta mateixa
incertesa o aquests nervis d'abordar l'encàrrec, a vegades se'ns passen coses per alt, que és millor, hosti, para un moment, m'ho miro bé, m'ho penso bé, de quina manera ho pressuposto i realment estar segur de què és el que estàs enviant. Perquè sempre hi haurà més canvis, sempre hi haurà més coses afegides. Llavors, tot el que es pugui preveure, des d'un bon principi, tot el que ja puguis parlar amb el client, que ja ho puguis deixar pautat, que puguis especificar al màxim de bé què és el que inclou el pressupost, què és el que no, a quin àmbit, durant quin temps. Tot això és bàsic perquè després ni ell s'emporti sorpreses ni tu te les emportis tampoc. I, per tant, que la relació laboral sigui sana i funcioni correctament. Sí, jo en concret en projectes que tenen a veure amb packaging m'ha passat que han estat els pitjors gestionats. O sigui, s'han allargat moltíssim en el temps, hi ha hagut milions de canvis, alguns han caigut, un mateix producte s'ha mantingut en un mercat però ha caigut en un altre. O sigui, és com un caos, no? I llavors ja amb aquest tipus de projectes he aplicat una mica un tipus de pressupost que és absolutament molt feixuc, no? Bueno, doncs, vale, seran tants models d'il·lustració, seran tants personatges que aniran amb aquestes mides, que si cau per qüestions alienes a l'agència o al creatiu, bé, si cau per decisió del client, doncs s'abonarà un percentatge, bla, bla, bla. O sigui, és absolutament horrible fer aquest tipus de pressupostos, però a la vegada és molt útil un cop ja l'has fet i un cop el projecte està en marxa perquè contempla una mica tots aquests casos i totes aquestes situacions, no? I bé, en concret, o sigui, amb l'experiència d'aquest tipus de projectes, també aplico, dins d'aquesta estructura que comentem de què tenir en compte a l'hora de pressupostar, em pregunto ¿cuánto me van a marear? Aquest client té les coses clares, sap el que vol, he treballat ja amb ell o no i sé com treballa, com no treballa, etc. És un client nou, em sembla que és semblant a aquell client que vaig tenir que em va demanar 17 versions d'una locució per un vídeo i per al qual no voy a volver a trabajar en la vida. Bueno, aquest paràmetre, ¿no? Si me van a hacer la vida imposible y van a hacer que ese proyecto que me hacía más o menos ilusión hacer me sienta totalmente desgraciado haciéndolo y prisionero del proyecto, o va a ser un proceso más o menos ágil con sus cambios relativamente razonables. Es decir, ¿va a transformarse este proyecto en un infierno o no? ¿No? Y eso es un elemento que también tengo en cuenta en los proyectos para sumar bastantes euros al presupuesto, no? Com aquest és un tema que interessa moltíssim a tothom, que és com fer el pressupost, com calcular els preus, t'importa comentar quin és el teu procés a l'hora de calcular un preu? Sí, jo segueixo una mica també aquests escalonats, vull dir, coincidim bastant amb això. En el cas també dels ítems, depèn del tipus de campanya o depèn del tipus de producte, jo també tinc en compte el tema dels idiomes, com un afegit més. En el cas si ets de valorar si la cosa s'ha de fer en català, anglès, els idiomes que hi hagin d'haver. I aquí, en el xat, veig que hi havia una noia que demanava si es pressuposten els canvis. Jo sí que faig és que faig com una estructura general on marco a línies generals tots els valors, però sí que a sota fico unes clàusules per acotar i per concretar una mica la feina. I una de les coses és aquesta.
el tema dels canvis, no? De dir, doncs mira, hi haurà 2 canvis. Per exemple, poso, es farà una primera proposta, si no satisfà el client se'n farà una de segona i si no satisfà es tornarà a revisar el pressupost perquè aquesta inversió de temps i aquesta inversió de creativitat doncs, té un valor. I aquí sí que hi fico així com unes pautes molt concretes per intentar acotar i que d'alguna manera et quedis com confinat en un marc. O, per exemple, el típic, que hi ha vegades que es dona com per fet que tu fas un cartell o un díptic on hi fiques informació textual i que potser a vegades la informació textual, o sigui, tu no l'has de corregir o són detalls que a vegades hi ha clients pel tipus de perfil que sigui que es dona com per fet que tot allò va dintre el pack. Doncs, per exemple, dius aquí no hi entra ni selecció de fotografies ni selecció de correcció ortogràfica, o sigui, intentar reduir al màxim la possibilitat d'error o de qüestionament de la teva feina, que la puguis acotar. També és cert que hi ha vegades que hi ha clients que et diuen, ostres, que bé que estigui tot així com tan quadriculat, perquè tothom sap ben bé les àrees on arriba i on no, però també hi ha altres vegades que hi ha clients que et diuen, ostres, quina marejada, no? O sigui, jo et demanava 4 coses, saps? I no fa falta que sigui tan rigorós. A vegades és com que et trobes amb feedbacks molt diferents, però per mi és una forma molt necessària d'acotar la teva feina i que no hi hagi les mínimes escletxes possibles. No sé si et contesto, Gemma? I tant. Sí, de fet, m'heu contestat tant que algunes de les preguntes que tenia per ara ja estan com contestades, o sigui que podem, com que sembla que no, però portem gairebé 1 hora i mitja, Sembla que no, ens passa volant, sí. Però sí que ara tenia com previst parlar del tema de si es feia contracte, del tema de pressupostos i tot això. I bé, jo penso que moltes coses ja han estat contestades, de com s'ha de fer un pressupost, quines condicions poseu, si teniu previst el tema dels canvis, el tema de si les proves s'han de pagar o no s'han de pagar. Ara et dono la paraula. I aleshores doncs crec que hi ha com una part d'aquesta que hem avançat bastant. Digues. Algunes vegades he treballat amb gent d'Estats Units i, en concret, una vegada vaig fer unes il·lustracions per una pàgina web era una espècie de clínica i l'estudi de disseny amb el que treballava tenia un contracte de 10 pàgines entre ell i el client final. I jo havia de signar allà també com a proveïdor i tal. Però 10 pàgines de contracte. I en aquest contracte, o sigui, em va encantar la metodologia perquè al final aquell contracte era... L'estudi s'havia preocupat molt de com era el projecte i què es faria i com es faria, sota quins conceptes, sota quins plantejaments, perquè havien de fer havien de crear una cosa de zero, una cosa tan complexa com una pàgina web, no? I hi havia un element molt concret dins del contracte, que recordo molt, que era que en cas de qualsevol tipus no malentès, sinó un espai de xoc entre el client i l'estudi de disseny, en aquest cas, que no es posessin d'acord sobre com resoldre alguna qüestió, aquell document contracte serviria d'àrbitre, perquè havia estat signat entre tots dos i així mai el procés de treball s'estancaria en cap punt, no? Sempre continuaria endavant sota aquells plantejaments i arguments que s'havien signat i acordat. Em va semblar una manera meravellosa d'enfrontar un projecte complex, no? 10 pàgines de contracte pot semblar moltíssim, però quan... Bé, jo a vegades he fet pressupostos de 2 pàgines. Hi ha projectes una mica complexes que requereixen que sí, que t'hi estiguis una estona i bé, o sigui, soc molt fan de fer aquest tipus de contractes, no? Perquè si no, a vegades et pots
et pots perdre en el procés que et demanin molts canvis i dir, a veure, centrem-nos, no? Què és el que volíeu i havíeu pensat bé el que volíeu abans que entrés una altra persona en aquest procés creatiu, no? Llavors, bé, ojalà s'estengués més aquesta pràctica de posar-ho tot sobre el paper, no? Algunes vegades també, per fer un projecte, em fan 20 trucades telefòniques, 30 mails abans de començar un projecte i al final no hi ha un document escrit on estigui tot una mica reflexat i endreçat. I m'acabo enterant de coses un cop ja està la feina entregada que jo no sabia que eren realment importants a tenir en compte, no? Perquè no m'han donat aquesta informació realment. S'ha perdut en el yo te dije, en la trucada telefònica entre el client i l'agència, però a tu no t'ha arribat aquesta comunicació. Bé, en resumen, muy fan de los contratos. Molt bé, doncs aprofitant això que... Digues, Quane, i després... Jo volia dir una cosa, seguint amb això que deia l'Ivan, que també hi ha una cosa per mi bonica en el fet de quan fas un pressupost contracte, que a vegades s'uneix una mica, depèn de la literatura que hi vulguis posar, i és el fet dels drets i deures, que d'alguna manera tu et pots posar des de... Jo tinc el deure de complir amb els calendaris, complir amb tota aquesta normativa, complir tot això, però també hi ha uns deures per part del client i que crec que a vegades és important doncs poder-ho explicar, no? En el fet dels terminis, d'intentar pautar els calendaris, de que tot... Jo compliré si tot s'entrega en un calendari establert. O, per exemple, hi ha una cosa que a vegades m'he trobat que el fet de que tu entreguis una determinada feina amb uns colors com tot superpautat i que potser a l'hora de quan s'ha reproduït, si tu et desvincules de tot el tema de producció, que potser hi hagi un color que no és el que tu has pautat, no? I quan tu havies ficat molta energia en que allò quedés clar. Llavors també és important a vegades dir, doncs val, jo pauto això, però si hi ha algun problema en la correcció final o en la implementació final, això és una cosa que va a càrrec del client. Perquè a vegades jo em trobava en projectes que s'imprimien moltes còpies d'una feina i pensava, ostres, imagina't ara que hi hagi un error o passi alguna cosa, la indemnització que et pot caure a tu perquè hi ha hagut aquesta problemàtica, no? Doncs, per exemple, és un detall que jo a vegades poso també en els pressupostos per cobrir-te també una mica, no? Dintre d'aquests drets i deures que comentàvem. Sí, jo, si us sembla, aprofito per fer com una espècie de cunya publicitària, però que ho entendreu de seguida, que és que suposo que molta gent recorda que a l'APIC vam fer un model de pressupost, que vam col·laborar molt amb la Quane. Te'n recordes, Quane? Sí. I aleshores, en aquest model de pressupost, parla molt de tots aquests deures i obligacions, tant per part de l'il·lustrador o il·lustradora com per part del client, no? Llavors aprofito que tenim una persona a la xerrada, que és la Mariona Sardà, que és l'advocada de la PIC. Xavi, li pots donar veu? Perquè ella s'ha ofert per aquí. Mariona, et tenim? Hola, què tal? Hola, Mariona, què tal? Molt bé. Escolta, que podries explicar quines coses s'ha de tenir de forma breu, perquè ens anem molt de temps. De forma breu, què s'ha de tenir en compte en un pressupost? Sí, us ho explico de seguida, però jo crec que una mica el que deia l'Ivan, potser, Ivan, és que l'encàrrec ha de quedar clar, no? És a dir, el que t'està demanant el client o l'agència, el que deies tu d'aquest contracte, no és tant el contracte on hi ha la cessió de drets, on hi ha potser el pressupost, sinó que és l'encàrrec, no? És a dir, quan jo rebo l'encàrrec, com més detallat estigui l'encàrrec, millor, perquè després no hi hagin els malentesos aquests que deies, o que no hi hagi la feina com ells volien, etc. Oi que deies això, Ivan? Jo crec que és més els punts... Hola. Sí, em referia a l'encàrrec en global, no? Incloent càrrega de feina, usos... totes les qüestions habides i por haver, no? Vale. No, doncs una mica el que deia la Gemma, el treball que vam fer amb el pressupost, que havia de servir també perquè tots vosaltres tinguéssiu clar que quan no hi ha contracte o quan en publicitat justament es donen molt poques vegades en què el client, l'agència o el tercer que ens està demanant la feina
ens proposa un contracte, perquè moltes vegades és molt ràpid o moltes vegades realment no hi ha molts contractes ni hi ha molta gent que treballi amb contractes de cessió de drets. Llavors és important que en el pressupost o a la factura estiguin aquests conceptes que amb la Gemma treballem com a bàsics o mínims, que és que hi hagi les modalitats d'ús de les il·lustracions, que hi hagi l'explicació concreta de per què, com i quan seran utilitzades aquelles il·lustracions, que hi hagi el territori i que hi hagi la durada. És a dir, al final hi ha aquestes 4 o 5 coses bàsiques que quan no teniu contracte és molt important que o en factura o en pressupost estiguin ben detallades i ben esmentades perquè després també vosaltres pugueu exigir que transcorregut el termini pugueu recuperar els drets i pugueu exigir realment que els usos que han estat cedits siguin aquells i no s'extralimitin en els drets que heu cedit. D'acord? Jo crec que bàsicament és això la idea, no, Gemma? Sí, jo crec que sí. També recordar-vos que algú ens ho demana en les preguntes que teniu aquí, com ha de ser un pressupost. Algú ens diu, ens podríeu passar un exemple de pressupost? Doncs sí, és aquest model de pressupost que nosaltres tenim, que vam estar treballant molts mesos i que, per tant, aquest model us serveix. Després, en quant a algunes peticions que feu d'algunes informacions que estem donant aquí, doncs, justament, nosaltres, no sé si ho podrem fer ara per ara, però ho intentarem. Teníem preparada una sessió per parlar de preus i aleshores mirarem si la podrem fer perquè havia de ser presencial, cosa que ara no serà impossible. Mirarem si pot ser virtual i si no ho haurem de deixar per més endavant, perquè això és algunes de les inquietuds que esteu. Algú demana si podríem passar el pressupost aquest de l'Olga. Jo entenc que és com una cosa molt que ja li funciona però que s'hauria d'incorporar moltes coses i, per tant, si fem aquesta sessió ja parlarem amb l'Olga perquè ens doni un cop de mà per poder preparar la part de publicitat i amb més gent, evidentment. Doncs bé, també aprofito per dir-vos que normalment fem un resum d'aquestes xerrades. En aquest cas, no sé exactament com ho farem. Ho preparàvem amb la Núria Coll, que està per aquí també, que ha fet molt bé els altres 2 resums dels monogràfics que hem fet. Gràcies, Núria, per la feina que has fet. Ja parlarem quan acabi aquesta sessió de si això ens quedarà com un material gravat i que pugui consultar tothom o si farem un resum. Perdoneu, són coses que no hem fet tant. Valorarem quina és la millor opció per tothom. Val, Núria, que sé que estàs per aquí escoltant atentament. Doncs bé, continuem amb el que estàvem parlant. Jo crec que el tema del pressupost, del contracte, molt interessant això que deia l'Ivan. Ivan, potser et demanarem en algun moment també que ens expliquis com és aquest tipus de contractes. És molt important deixar els detalls molt tancats també per aquest tema que després no et comencis a trobar la teva feina reproduïda amb múltiples característiques, marxandatge i temes d'aquests. I aquest bloc el volia finalitzar una mica amb la pregunta de si penseu que amb el temps han millorat les condicions i sobretot si hi ha com més consciència de que l'autor, de que l'il·lustrador o il·lustradora és una persona que té uns drets, que cobra el que ha de cobrar i que no neix amb el llapis amb la mà i la feina li surt sola. Creieu que cada cop existeix més aquesta consciència en l'àmbit de la publicitat? Jo crec que com a gremi l'hauríem d'intentar nutrir, aquesta idea, perquè crec que està a vegades molt desdibuixada. I crec que d'alguna manera s'ha democratitzat tant i que està molt bé la figura del dissenyador i l'il·lustrador, que això fa com que a vegades tenim la sensació que aixeques una pedra i surten dissenyadors i il·lustradors per tot arreu, i a vegades hi ha un punt que es desdibuixa molt realment tota la part conceptual que hi ha darrere, tota la part de formació, que no només és agafar l'ordinador i dibuixar, sinó que a darrere d'un dibuix o darrere d'una idea hi ha molta conceptualització. O sigui, el llapis és una eina, però el cap és on hi ha el tresor, diguéssim, en aquesta feina. I crec que s'hauria de donar molt més valor a això i no només a ficar-hi la part formal,
Vull dir que crec que és una feina molt complexa perquè alhora estàs com baixant i materialitzant un munt d'idees, un munt de formes i donant valor a tot això i donant un contingut. I això no és una feina fàcil. I també és cert que ara també hi ha com moltes aplicacions que també et resolen coses molt ràpids, de dir, vull un logo o vull un dibuixet i per 50 euros tens això, no? I a vegades competir amb tota aquesta democratització, a vegades és difícil posicionar-te. Doncs moltes gràcies. Si us sembla, passem ja al penúltim bloc, aquest és curtet, perquè de fet el que pensava que era interessant posar-ho sobre la taula és en publicitat és fàcil treballar de manera internacional? Us fan molts encàrrecs de fora? I penseu també que en publicitat funcionen els agents o només és en l'àmbit del llibre? Jo he tingut poca experiència treballant fora d'Espanya. Diria que he treballat moltíssim a l'àmbit territorial de Catalunya, una mica a Espanya i molt poc a l'estranger. He tingut una agència, o sigui, m'ha representat una agència, però m'ha representat malament perquè durant 4 anys no m'ha arribat cap feina que jo considerés que tingués qualitat, algo que jo volgués fer. O eren col·laboracions sense ser pagades per un tema de fer rebombori, o eren col·laboracions que era il·lustrar elements de comunicació interna d'una empresa. I jo el que més aviat preferia era elements de comunicació externa, de cara al públic. Llavors, la meva experiència amb aquesta agència va ser molt negativa. Però fa poc, no em representa oficialment, però fa poc una agència de tant en tant em dona alguna possibilitat de feina, alguna ha sortit, i en aquest cas sí que estic content amb tot el procés, perquè al final entre aquesta agència per una banda, l'agència de publicitat per una altra, jo he tingut molta tranquil·litat de fer única i exclusivament la meva feina. Si m'havien de portar a un lloc, em portaven. I bé, tot aquest tipus de comoditats. I llavors, bé, és una mica el que puc dir. Agents, m'he trobat amb agències que no m'han servit i amb agències que sí que m'estan servint. I bé, a l'àmbit internacional m'ha funcionat més un contacte directe o que hi hagués algú que demanés una recomanació personal i que una persona li recomanés la meva feina, més que no pas un agent estrictament professional. Algú de vosaltres treballa amb internacional? En l'àmbit internacional? No és massa habitual, no? En el meu cas tampoc, de moment. No, segueix. No, dic que he fet algunes feines internacionals. No moltes, però sí que potser 5 o 6 encàrrecs. I normalment això ha vingut a través d'agències ubicades en aquest país. I sí que hi ha una cosa curiosa perquè no sé exactament per què, però funciona molt bé la meva feina a Corea del Sud i a Estats Units. I la resta del mapa és com un buit negre, inexistent. Llavors, a través d'agències d'agents, no hi he treballat. El que estic explorant ara recentment és una nova figura, que és un tipus d'agent amb el que no tingui un contracte continu, sinó que em solucioni algunes negociacions concretes. Que això és una cosa que m'ho va comentar la Lara Costafreda, una altra il·lustradora, que tenia aquesta persona que habitualment l'ajudava a fer aquesta negociació.
I sí que en tipus de contractes més complexos o tipus de clients com més difícils estic incorporant aquesta figura en l'àmbit internacional, no? Quan hi ha la complexitat o la dificultat de l'idioma, quan no coneixes exactament quina és la situació econòmica del país, si és molt diferent de com es mouen els números per aquí, no? Llavors això m'ha donat una certa tranquil·litat. Per aquí hi ha algunes preguntes. Algunes crec que les puc contestar jo mateixa. Per exemple, si es treballa sense contracte, això és de l'apartat anterior, què tens per defensar les teves condicions laborals? Fer un pressupost ben fet, Anna. Si fas un pressupost ben fet, ja és una mica com una arma que tens i que la factura, evidentment, també estigui ben feta. Després algú preguntava si els agents anaven per àmbits, o sigui, si tenies un agent per còmic, un agent per llibre. Generalment sí, generalment els agents estan especialitzats. No vol dir que hi hagi algú que ho faci tot, però no és el més habitual. Bueno, algú li feia una pregunta a l'Olga, com el cerques aquesta gent, Olga? Jo tampoc ho havia sentit, seria com un mediador, no?, aquesta persona que parlaves, Olga? Sí, exacte. És exactament això. En aquest cas, ells ja em coneixen a mi, l'empresa o l'agència, i jo el que busco és aquesta figura que em solucioni, sí, com un mediador, em solucioni la part com contractual de les condicions, els pressupostos també, però perquè hi ha aquesta desconeixença de l'àmbit del sector. En aquest cas era tèxtil, a més, que també és com un sector que també se m'escapa completament de les mans. I m'anava molt bé tenir aquesta figura, aquest mèdium, que s'encarrega de fer les negociacions i que a més no té aquest pudor que dèiem abans, no? Aquesta cosa que tenim nosaltres que demanar €1 més o 100 euros de més sembla que ens agafa urticària. I hi ha com aquesta part de tranquil·litat. Jo crec que és una figura que no me l'havia plantejat abans, però que crec, la meva intuïció és que acabarà funcionant, perquè els mitjans d'aparadors que dèiem, no? Les xarxes socials cada cop les controlarem més i millor i potser serà necessari aquesta persona que s'asseguri que la part com contractual, que la part de pressupostos estigui ben lligada. Jo crec que si aquesta persona existís, tindria un boom d'èxit. Jo crec que seria massa. Doncs bé, si us sembla, passem ja a la darrera part que teníem pensada per aquesta xerrada i per intentar concloure de manera puntual, més o menys a les 8, com havíem dit. Ens va semblar que també era interessant, donades les circumstàncies, que féssiu una reflexió sobre si pensàveu que en aquests moments es trobaven feines. En aquests moments, vull dir, amb la situació d'estat d'alerta del Covid-19, si pensàveu que era un moment en el que hi havia feina d'il·lustració i oportunitats per treballar-hi. Vaig jo? Animo. Jo realment crec que és una bona oportunitat. O sigui, crec que el que ens pot passar més fàcilment és que ens deixem emportar per l'angoixa, per la por, per la incertesa, que de cop possiblement ens està baixant el ritme de feina a totes. Però aquests moments també són moments en els que s'han de redefinir molts funcionaments i poden servir de premissa també per tot el que vindrà. Llavors, crec que fàcilment podem caure de cop en què per aquesta baixada una mica d'activitat que segurament està tenint tothom i que hi haurà els propers mesos, que de cop caiguem com en no, anem a trobar les feines de la manera que sigui, anem a abaratir pressupostos, anem a tal. I, òbviament, tots haurem de sobreviure i hi ha moments en els que possiblement ens haurem d'ajustar, però crec que també pot ser un moment perquè posem en valor la feina i que optimitzem els esforços. És a dir, de cop potser tindrem un volum inferior de feina, per tant, pensem-lo bé. És a dir,
si hem d'invertir un temps en fer menys projectes i millor, potser és una bona cosa. Si no minva l'activitat, meravellós. Que baixa ho podem sostenir i podem treballar menys projectes d'una millor manera, meravellós. Òbviament, si s'ha de sobreviure, sobreviu, però no sé si m'estic explicant bé, però vull dir que crec que és important que ens plantegem que potser hi ha situacions en les que en lloc de precipitar-nos i deixar-nos endur per aquesta necessitat o aquest nerviosisme, intentem aportar calma, solucions i bon funcionament, que és el que en realitat s'espera d'un professional. I potser per aquí també ens podem fer bé els uns als altres, perquè segons com podem generar una situació de tirar-nos pedres a sobre en el propi sector i ja no és un sector que està gaire ben tractat a vegades, o sigui que crec que és important que el cuidem. No sé si m'he explicat. Què més? Jo només vull fer un petit apunt, Sí. Jo crec que la incertesa sempre hi és, forma part de viure. Llavors, que les condicions d'un cantó o altre siguin més o menys adverses, sí que poden influir, però tot és incert i l'interessant de viure és poder navegar amb això, perquè la vida mateixa t'ho porta, encara que l'horitzó pugui ser una mica més fosc o més clar. Llavors, a partir d'aquí hi ha un punt que jo hi fico molt, que és la confiança. Jo una mica quan us plantejava aquesta pregunta era perquè jo em vaig plantejar, és una cosa com molt tècnica, aquests dies que mires evidentment el diari de forma digital i tot això, jo em fixo que hi ha molta publicitat, però molta. I també penso que és un moment difícil, doncs, com per exemple, sí que pots tirar de banc d'imatges, però és com difícil per encarregar-li a algú una fotografia, però sí que li pots encarregar a algú una animació o li pots encarregar una il·lustració, no? I en aquest aspecte pensava, no sé si és com un moment que penseu que pot com estar obert a tenir més encàrrecs donades les circumstàncies digitals que vivim, no? I de virtualitat. Sí, totalment. Jo crec que precisament és el que dius. Hi ha moltes empreses que potser fins ara no han apostat molt a nivell digital o online i que hauran de posar més esforços en aquest àmbit i som una eina fonamental. O sigui que crec que sí. No sé quines seran les condicions, no sé quin serà el panorama, però crec que sí, hi ha molt espai perquè això passi. Molt bé, doncs si voleu dir alguna cosa més, teniu algun comentari? Gemma, dius que veus que hi ha molta publicitat quan... Jo veig molta publicitat, molta, però molta, perquè clar, ara la publicitat ha saltat a un altre espai. A veure, potser jo estic mal fixada, però clar, el consum que estem fent aquests dies de digital és increïble. O sigui, estem vivint digitalment, no? I aleshores som uns grans consumidors. I amb això tinc una altra reflexió que no té a veure amb això, però bueno, som uns grans consumidors, estem tot el dia mirant el diari digital, al YouTube surten la tira d'anuncis i clar, aquests anuncis els ha de fer algú. I una part dels anuncis estan fetes en publicitat i jo estic veient, però molts anuncis, no? També l'altre dia pensava una cosa, que és una cosa que penso fa molt de temps, no és cap novetat, i és que, clar, una part dels beneficiaris d'això són les empreses de comunicació. Quan parlo d'empresa de comunicació parlo de Google, parlo de YouTube, parlo de Gestel, parlo de Movistar, de totes aquestes empreses que viuen gràcies als continguts, no? O sigui, si tu estàs fent un vídeo de gimnàs del YouTube, jo no tinc ni idea si la persona que pobra està allà a la sala amunt i avall cobrarà alguna cosa, no? Però sí que sé que jo pagaré el meu rebut cada mes, no? I jo crec que, no sé, era una reflexió que no té a veure amb el que hem parlat avui, però
amb el que deia la Coané, de que de forma gremial hem de lluitar amb algunes coses, jo crec que aquesta seria una, no? La batalla dels continguts, de reivindicar l'autoria dels continguts. Però bueno, ara no vull fer aquí un rotllo meeting. O sigui, ho preguntava el tema de si havies vist molta publicitat perquè bé, el diario.es comentava que estava patint perquè tot i que hi havia molt consum i molt consum de notícies, ells, en concret ells, no estaven rebent diners de publicitat i feien una llamada a que més gent es subscrivís per poder sobreviure, no? Jo m'he quedat una mica amb això perquè la veritat és que no estic mirant tots o sigui, molts diaris, miro un parell o tres, com a moltíssim, i bé, la meva angoixa venia una mica per aquí també, no? Ostres, si realment, no sé una mica quina sensació teniu en general vosaltres, però si l'economia no està funcionant, si les empreses no estan funcionant, si no s'està fent publicitat per vendre aquests productes, si això s'allarga molt, hi haurà un canvi molt gran, no? No sabem exactament no sabrem exactament si realment aquest serà un espai de feina o haurem de trobar altres espais de feina, no? Sí que crec que ara mateix tota aquesta vida que fem a través de les pantalles doncs fa que tinguem aquesta oportunitat de fer ús nosaltres, les empreses, etc., de fer ús d'imatges que estiguin animades, per exemple, o inclús que siguin interactives. I això, bé, o sigui, potser el paper s'està deixant d'utilitzar, almenys en aquesta situació d'emergència, perquè no aniràs a comprar un llibre a la llibreria, però sí que el podràs consumir a través de la pantalla, no? No sé aquesta situació d'emergència quant de temps s'allargarà, no? Però vaja, que aquesta tendència d'utilitzar pantalles, doncs per nosaltres que ens dediquem a fer imatges, doncs bé, si a més de fer aquestes imatges les podem animar i sabem com utilitzar algun software per fer-les una mica interactives i investigar una mica aquestes possibilitats, potser tenim algunes noves oportunitats que abans, doncs, potser, com no utilitzàvem tant les pantalles, doncs no les fèiem servir, ¿no? O sea que, en fin, un poco de angustia y un poco de a ver cómo podemos jugar con esto para utilizarlo, para desarrollar más lo que sabemos hacer, ¿no? Doncs bé, si us sembla, doncs crec que quedaven... No sé, no recordo ara qui quedava com per cloure una mica i acomiadar-nos. Olga, el tema del teu mediador ha despertat un interès inusitat, increïble. Jo crec que, bueno, que si ara sortís per aquí tindria com un fervor increïble. Molta gent pregunta que com es pot contactar. Crec que era per una cosa molt concreta de l'àmbit tèxtil, no? Sí, exacte. De totes maneres, crec que és una figura bastant nova, no? I en aquest cas no és que sigui un senyor, una persona que es ven com a mediador, sinó que ocupa un càrrec vinculat a una editorial que està acostumat a fer gestions i llavors de forma freelance jo l'he contactat per fer aquestes gestions. En tot cas, crec que aquest perfil de figures estaria molt bé que sortissin i que es publicitessin perquè crec que seria molt interessant. Igual li podem demanar algun dia participar en alguna xerrada. No sé si és una persona que ja ha participat una vegada. Sí, crec que sí. Ja ho comentarem en privat, en tot cas, per si és la mateixa persona. Algú vol dir alguna cosa o ja ens acomiadem i... Bueno, jo volia acabar amb el meu estat, que és bastant optimista. Ho veig força bé i a vegades peco de hippie en com miro les coses, però de veritat que crec que pel nostre sector pot ser una veritable oportunitat.
en aquests moments concrets estem en una època de trànsit, a mi el que m'estan arribant són tipus de feines vinculades en aquest trànsit, no? D'empreses, per exemple, que necessiten comunicar als seus clients un agraïment per la confiança rebuda fins ara, empreses que necessiten fer un canvi de gir o un canvi d'enfoc en la seva forma de treballar i necessiten comunicar-ho. I aquí, després de 3 setmanes que vaig tenir un peron absolut, m'he anat donant compte que les feines noves que apareixien estaven vinculades a això. Però sobretot, el que també és interessant i que em preocupa una mica alhora és que aquestes veus que han sortit són empreses mitjanes, grans i que el petit empresari, que com he dit abans m'interessa molt treballar-hi, o l'empresa petita o particular, sí que té la veu més silenciada per aquesta preocupació, no? Però més enllà d'aquesta època de trànsit, jo entenc que el que ve després estarà molt vinculat a la pantalla, a lo digital, i també faig una aposta molt forta per la part com animada, per al moviment. Crec que serà una part indispensable i tots a poc ho anem veient i ens estem ficant les piles en la mesura que podem, però crec que és un àmbit d'interès absolut en l'àmbit de la publicitat, que és al final l'àmbit de comunicar idees per intentar vendre o comunicar un producte o un missatge, no? Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, de debò, moltes gràcies a vosaltres perquè de forma generosa heu fet els vostres comentaris, heu explicat les vostres experiències i això jo crec que a tothom li haurà semblat molt bé. Moltes gràcies també a les persones que heu participat, que heu estat aquí tota aquesta estona. Gràcies, Xavi, per ajudar-nos en tota aquesta part de moderar des del punt de vista tècnic la xerrada i espero que programem més coses. Sabeu que ens podeu enviar els vostres suggeriments per correu electrònic, que sempre els tenim en compte, i fins la propera. Adéu.